Vinga. Bueno, gràcies a tots. La veritat és que ha sigut un plaer compartir la jornada i un plaer escoltar tot el que feu de bé als centres. I per celebrar que era, bueno, que són els 10 anys del programa Compartim i de la comunitat d'educadors, vam pensar de fer alguna cosa especial, val? També, bueno, una mica com a cloenda i perquè fos també una mica divertit, hem preparat com un concurs de veure qui sap més sobre el medi penitenciari. És com una espècie de trivial, val? Tots us hauríeu de descarregar aquesta aplicació al mòbil, val? El Kahoot, i us heu de donar d'alta, ja veureu que és molt fàcil, us podeu posar amb el vostre nom o amb un sobrenom, el que vulgueu, i al moment que tots tingueu ja l'aplicació baixada, començarem el concurs. És tan important que la resposta sigui correcta com la velocitat en donar aquesta resposta correcta. Val? I el que hem preparat també és que pel guanyador doncs, hi haurà un premi. Val? Quan tingueu ja l'aplicació al mòbil posada com per funcionar, jo què sé, o aixequeu la mà o alguna cosa per veure que tots ho tingueu ja bastant preparat. Preparats. Molt bé, aquí la primera. I la guanyadora és... Elisabet, estic al·lucinat que siguis tu la primera. Mireu, veieu? En la pantalla us veureu posats cada vegada que us heu donat d'alta. Els que hem elaborat les preguntes no participarem, que ho sapigueu. Comunitat de l'Anell, molt bé. Susana, no s'hi val fer-ho perquè... Ara, si poden pujar els membres de la COP, que quedin per aquí, sisplau. Joana, Núria, qui més hi ha? La Gemma. La Núria. La Núria. La Joana. Venga. La Mariona, la Sílvia. Qui més hi ha? Com es diuen les joves? L'Elisabet, la Eva. Abans dels protagonistes, tinc l'encàrrec de dir unes paraules en nom del Centre d'Estudis i del programa Compartim. Llavors, agraïm moltíssim la dedicació de Susana. Per suposat, un líder no és ningú sense un equip. Doncs les gràcies van també a tots els educadors i les educadores, perquè crec que són una mica majoritàries, que s'han implicat en la comunitat de pràctica durant tots aquests anys, tota aquesta dècada.
La comunitat d'educadors, jo acostumo a dir que és la meva comunitat estrella, perquè sense fallar ha produït i super regulars manuals, guies, programes, tot tipus d'eines per millorar la feina diària a les presons catalanes. I això només és possible quan tens d'una banda un grup de treball motivat, aquí i aquí a la sala també hi ha gent que havia sigut part de la COP, i que treballa i que gaudeix alhora. No oblidem que el programa Compartim és un programa on els professionals s'impliquen de forma voluntària. Llavors, tu has de passar bé, perquè si no, no funciona. I d'una banda, doncs, els membres de la COP que estiguin motivats, i d'altra banda, un coordinador, un moderador, un líder, com li vulgueu dir, un capitán que engresca la penya i que els facilita la implicació. Llavors, aquesta entrenadora d'alt rendiment ha sigut la Susana durant 10 anys. És una treballadora incansable, sempre complidora amb els compromisos adquirits amb la coordinació del programa Compartim, que moltes vegades represento jo i sóc molt exigent, la Susana ja ho sap. Inclús en els moments de crisi, la Susana s'ha quedat al front de la COP i ha permès que superem moments crítics, amb constància i sempre amb calma. La Susana ha aguantat el timó cap a horitzons de millora de la seva professió, que crec que ama profundament. Ara passa el relleu a la Janina i a la Raquel, que déu-n'hi-do teniu la barra una mica alta. Però siguem i sigueu tots molt facilitadors perquè no pateixin elles de la sombra de la gran Susana. Ho dic una mica en conya, però... en sèrio, Raquel, Janina, benvingudes i molta sort en aquest camí, que treballem bastant però ens ho passem també molt bé. Ara, a nivell més personal, Susana, te vas a otros menesteres. Suerte en esta nueva etapa. Te vas por los montes de la jerarquía. Muy bien. Pero te extrañaré como moderadora. Que lo sepas. Son 10 años de compartir éxitos, tensiones, esperanzas y momentos de desencanto también, que siempre los hemos superado. Compañera de trabajo, sí. Y un poco más allá también. Eres una de las tietas del Compartim. Es la forma como nos llamamos entre bambalinas. Éramos tres y me dejáis sola. Pues a veces dicen que nadie es indispensable. A mí esta expresión me suena muy instrumentalista. Dejas un vacío, Susana, que lo sepas. Pero cambia, todo cambia, como decía Mercedes Sosa, y es para bien. Así que estoy segura que contaminarás felicidad en tu nuevo entorno profesional. Creo que en Lledoners habéis ganado una super subdirectora, y nos dejas con un dúo de moderadoras muy, muy prometedoras. Ahora dejo la palabra a... Bueno, perdón. Ahora, un petit obsequi, un detall, que la vida misma, con los colores del Compartim, de parte del Centro de Estudios. And the winner is... ¿Quién toma la palabra? Ara passarem un petit vídeo que ha fet majoritàriament la Tània, que no és aquí avui, però ha participat molt activament, dels 10 anys de la COP. Un resum. Deu anys del programa Compartim. Des d'aquella trobada el 2005 i fins avui, 2017, els educadors i educadores socials de centres penitenciaris hem desenvolupat diferents productes de coneixement amb l'objectiu de facilitar la nostra feina i amb l'objectiu de donar professionalitat a l'educació social. Aquests programes són fruit de la detecció de necessitats,
en la nostra tasca, però són fruit també de l'entusiasme de tots els educadors i educadores socials que han format i formen part de la comunitat de pràctiques d'educadors i educadores socials de centres penitenciaris. En aquests una mica més de 10 anys, la comunitat ha estat liderada per la Susana, que avui inicia un nou repte deixant enrere la comunitat de pràctiques. Susana, moltes gràcies per estar al capdavant durant tot aquest temps i molta sort en aquest nou repte que tens per endavant. Gràcies. 10 anys aprenent al teu costat. 10 anys compartint coneixement i experiències. 10 anys del teu saber fer. 10 anys de compromís. 10 anys que m'han permès conèixer-te i reafirmar que ets una persona entusiasta, dinàmica i exigent, que deixa petjada allà on va. Segur que també ho faràs en aquesta nova etapa que comences. Endavant, Susana! Hola, Susana. Des del Puig i ben tocats per la tramuntana passant per Girona, només dir-te que gràcies. Gràcies pel teu esforç, per tirar endavant tants projectes, per haver sabut engrescar tants educadors i educadores, per la teva força, però sobretot per creure i estimar tant aquesta professió. Gràcies, Susana. Aquest any, en 2017, és un any ple de celebracions. La comunitat de pràctiques fa 10 anys. Tu has fet un canvi de dècada i també un canvi de projectes laborals. Felicitats per tot el recorregut que portes i tots els reptes assolits al capdavant de la comunitat d'educadors i educadores socials de presons. Hem format una gran xarxa col·lectiva que ha permès la unió, la superació, la qualitat i el reconeixement de l'educació social als centres penitenciaris. Gràcies per ser un pilar fonamental i per tot l'aprenentatge i els moments compartits, que segur seran molts més. Que el caminar per la nova etapa et porti molts reptes més. Un petó, Susana! Susana, gràcies a tu vaig conèixer la comunitat de pràctiques d'educadors i educadores socials. Tal com tu diries, un grup de bones persones. Molt d'èxit, bonica. Aquí sempre hi tindràs un lloc. Susana, així que ens deixes, eh? Doncs bé, desitjar-te molta sort en el teu nou projecte i sobretot agrair-te l'esforç i la implicació durant aquests 10 anys. Una abraçada. Companya, no deixis mai de ser educadora social. Ep, Mademoiselle Susana, si fa 10 anys que ets la moderadora dels educadors de presons, vol dir que fa 10 anys que ens coneixem. Recordo aquelles reunions del Compartim en què començàvem un projecte que no sabíem molt bé cap on ens portaria. Reunions de matins, de tardes, llarguíssims, plens d'idees, projectes, de xarxes socials, de compartir experiències, de Skype... Però ens hem sortit del Compartim i hem anat més enllà. Ens van unir l'Eixample, Girona, el Temps de Flors, moltes converses i moltes festes amb educadors. I una amistat i unes trobades gastronòmiques que espero que durin molt més de 10 anys i molt més enllà de la jubilació que ens deixarà fer més coses juntes. I que ens esperin coses molt i molt xules. Petonetsu... I dir-vos que, de fet, he sortit guanyant molt més jo que no pas vosaltres. Amb tots aquests 10 anys de compartir coses, amb tots els que hem fet coses, de totes maneres, a la Javet ja no som amigues, que ho sàpigues. Amb uns quants d'aquí acabem de perdre l'amistat. I de veritat, que ha estat una de les parts més bones de la meva professió, el formar part d'aquí en el moment en què vaig dir que sí, que acceptava això, bàsicament perquè l'Elisabet va dir que no, no vaig ser mai la primera opció, que quedi clar. I bé, ha estat fantàstic. Estar amb vosaltres, jo seguiré a la COP, seguiré venint a les jornades i compteu amb mi absolutament per tot. Moltes gràcies.